us proposo viure en el nou món. Amb els valors diferents. I altres oportunitats. Quin model triaràs? S'ha acabat el procés de creació del vestit. Allà tot és diferent. Aquest mes un equip de científics que finalment han aconseguit desenvolupar la tecnologia de control del temps està a la portada de la revista Forbes. Benvingut a la seva nova casa. Segons la llei, té dret a 60 metres quadrats per persona. Aquesta és la norma mínima d'habitatge que ara es proporciona a cada persona al planeta. Aquest no és un format de consum que ens menja des de fa 1000 anys. És la societat creativa. Ara, el format de consum de la societat ens està empenyent cap a la destrucció total. Estem a la vora de la guerra nuclear, fam planetària i destrucció pels cataclismes. Però hi ha un altre camí. La societat creativa és un món que podem construir en només 5 anys. No t'ho perdis. Aquesta tardor, 12 de novembre, a totes les xarxes socials i a diferents plataformes de mitjans de comunicació, amb traducció a 150 idiomes. Del projecte principal de la humanitat. Fòrum Internacional, Crisi Global. La nostra salvació està en la unitat. Uneix-te.